Exercicis d'espatlla 3. Els objectius són reduir el dolor, millorar la mobilitat i enfortir la musculatura, per tal que pugueu moure el braç més fàcilment i torneu a les vostres activitats habituals. Mentre realitzeu els exercicis, podeu notar tibantó però no dolor. Seguiu les instruccions d'ell o de la vostra fisioterapeuta pel que fa al número de repeticions, freqüència i duració. Escalfament. Inclineu el cos endavant, recolzeu-vos sobre la taula i deixeu el braç penjant com si fos un pèndol dibuixant cercles. Així, alleugereu el dolor i preparareu l'espatlla per a l'exercici. Exercicis d'enfortiment Agafeu una goma elàstica i feu-li un nus. Col·loqueu-la a l'alçada dels canells i poseu-la en tensió. Mantingueu la posició uns segons i descanseu. Quan no us provoqui dolor, Passeu a estirar la goma cap en fora tot el que pugueu. Els palmells de les mans han de mirar cap amunt. Moviments i estiraments. Aixequeu el braç afectat cap al sostre, ajudant-vos amb l'altre braç. Ajunteu el dors de les mans davant vostre. Després, gireu els palmells cap endavant obrint el pit, i acosteu els homòplats entre si. Mantingueu la posició uns segons. Agafeu el pal de l'escombra amb els palmells cap amunt. Poseu l'esquena contra la paret i mogueu el pal d'un costat a l'altre mantenint-lo horitzontal. Amb el braç afectat, toqueu l'espatlla contrària. Acosteu-lo cap al pit fins a notar tibantó i mantingueu l'estirament. Després, relaxeu-lo una mica i deixeu-lo reposar sobre la taula uns segons. És molt important que feu els exercicis durant el temps que us indiqui ell o la vostra fisioterapeuta i que seguiu les instruccions que us doni.